Mètode científic, anàlisi de dades, superfície. Quan mesurem unitats fonamentals ho fem de forma directa, però podem mesurar també unitats derivades de les unitats fonamentals. És el cas de la superfície. Quan mesurem una superfície, mesurem un costat i un altre i multipliquem costat per costat i obtenim la superfície en metres quadrats. Aquí tenim les unitats: quilòmetres quadrats, hectòmetres quadrats, decàmetres quadrats, metres quadrats, decímetres quadrats, centímetres quadrats i mil·límetres quadrats. Anem a posar-ho en forma d'escala. Al igual que abans, cada salt, doncs, l'únic que canviarà és que cada salt són dos ordres de magnitud. És a dir, si passem de quilograms a hectograms, haurem de multiplicar per 100. Si anem d'una unitat més petita a una unitat més gran, cada salt haurem de dividir entre 100. Anem a ficar un exemple. Volem expressar 850 centímetres quadrats a metres quadrats. La pantalla d'una tauleta, per exemple, podria ser aquesta unitat, 850 centímetres quadrats. Tot i que les pantalles es mesuren en polzades. Bé, primer pas, quina unitat tenim i a quina volem arribar? Tenim centímetres i volem arribar a metres quadrats. Quina és més petita? Doncs més petita, centímetres. Si volem pujar a l'escala, caldrà dividir. Contem els passos. Quants salts estem realitzant? Cap amunt. Centímetres està aquí i metres està aquí. Doncs realitzarem dos salts, un i dos. Cada salt són 100. Hem de dividir cada salt entre 100. Últim pas. Fem l'operació. 850 dividit entre 10.000. Compte. Hem de dividir dues vegades per 100, o el que és el mateix, una vegada per 10.000. 850 centímetres quadrats són 0,085 metres quadrats. Anem a posar un altre exemple. Expressem 0,5 decàmetres quadrats a decímetres quadrats. Tenim decàmetres i volem passar a decímetres quadrats. Quina és més petita? O quina és més gran? Decàmetres és més gran que decímetres. Per tant, haurem de multiplicar. Contem els salts. Fiquem l'escala. Quilòmetres quadrats, hectòmetres quadrats, decàmetres quadrats, aquí està. I hem de passar a centímetres quadrats. Llavors, dos salts. Compte. Dos salts, però cada salt hem de multiplicar per 100. Resultat. 0,5 per 10.000. 100 per 100 són 10.000. 0,5 per 10.000. 5.000 decímetres quadrats.